La Asociación Esportiva Traus y la Asociación Esportiva Delta Prat han disputado el seu segon derbi pretenc de la cuarta catalana Grup 13 al camp del Julio Méndez. El Traus ha tornat a imposar-se en aquest enfrontament particular per 4 gols a 3, tal com també va fer el partit d'anada en aquella ocasió per 0 gols a 3. El Delta Prat, cué de la classificació, en molts moments del partit ha arribat a posar contra les cordes al seu rival, a còpia de ganes i orgull, ingredients que mai falten a l'hora de disputar un derbi d'aquesta categoria. Malgrat la victòria, el Traus ja no pot assolir la segona plaça de la classificació que permet jugar la promoció d'ascens a tercera catalana, i per la seva banda, el Delta Prat continua madurant en el seu primer any d'existència com a equip amateur. Bueno, la verdad es que esperábamos un poco más. Ya has visto los jugadores, que son buenos jugadores, son luchadores, pero falta experiencia, y esos son muchos partidos, nos han ganado así. O sea, el partido aquí vamos 1-0, 2-0 ganando, nos lo han remontado y nos han metido hasta 7 goles. La falta de experiencia. Pero bueno, estamos trabajando para el año que viene, intentar conseguir a un jugador que dé un poco más de experiencia y poco a poco se va haciendo. O sea, los principios no, nunca son buenos y son difíciles. Por lo demás, ya te digo, yo a ellos no les puedo pedir más de lo que están dando. Siempre van al máximo, son muy competidores, pero hay otros equipos por ahí que son mejores que nosotros. Y ante eso, solo puedo decir chapó y felicitarlos. Tot i que els derbis sempre fan saltes purnes, el joc s'ha mantingut dintre dels paràmetres de la correcció i del respecte per l'adversari, tal com ha evidenciat l'actitud dels dos entrenadors, que coincideixen en afirmar que les indisposicions dels jugadors en forma de lesions i de contratemps laborals han minvat el potencial dels seus equips a l'hora de ser més ambiciosos. Yo, a pesar de tener una plantilla de 25 jugadores, ha habido partidos que he tenido que ir con 12. O sea, por lesiones, sanciones, incluso llevándome juveniles. O sea, la suerte que tengo, juveniles y han podido debutar bastante juveniles. Tenemos 21 jugadores, pero realmente muchas veces llegas con las convocatorias justo. Por lesiones, por tema de trabajo. L'Associació Esportiva Traus ha tornat a reflectir per què és quarta a la taula i per què ha estat lluitant en molts trams del campionat pel segon lloc. No obstant això, el resultat tan igualat en el darrer derbi entre els dos conjunts pretencs ha evidenciat que el Delta Prat continua donant passes per afermar-se a la categoria i oferir cada vegada més competitivitat en els seus partits.